Anem a fer ara el problema 8. Diu, un objecte de 50 grams és llançat verticalment cap amunt en la lluna a una velocitat de 10 metres per segon. Apartat A. Calcula l'energia cinètica inicial. Apartat B. L'energia cinètica i potencial a 20 metres sobre el sol lunar, tenint en compte que la gravetat en la lluna és de 1,63 metres segon al quadrat. Bé, anem a començar calculant l'energia cinètica. L'energia cinètica serà, apartat A, l'energia cinètica és un mig de la massa per la velocitat al quadrat. Tenim en compte que la massa són 50 grams, que caldrà passar a quilos, és a dir, 0,05, i la velocitat, que són 10 metres per segon. Si fem aquesta operació, això donaria 2,5 joules. En l'apartat B diu l'energia cinètica i potencial a 20 metres sobre el sol. Bé, si tenim en compte que podem calcular fàcilment l'energia potencial als 20 metres, l'energia potencial és massa per gravetat per altura, és a dir, 0,05 per la gravetat 1,63 i diguem-nos a 20 metres, això dona exactament 1,63 joules. Bé, si ara pensem que es conserva l'energia mecànica serà igual a energia cinètica més energia potencial. Fixeu-vos que en el primer moment, quan llancem l'objecte, l'única energia que tenia és energia cinètica, no existia energia potencial. Per tant, aquesta energia mecànica seran 2,5. Després, l'energia cinètica no la sabem, però hem calculat l'energia potencial als 20 metres, 1,63. D'ací podem despejar encara l'energia cinètica que encara li queda al cos, com 2,5 menys 1,63. I això és exactament 0,87 joules.